Amposta ha celebrat este cap de setmana el triatló, inclòs en la Lliga Tritour. Enguany, sumant els i les participants de les modalitats Half, Short, Olímpic, Sprint i Aquabike, s'ha arribat a reunir prop de 700 participants per a gaudir d'este gran esdeveniment esportiu. Com ja va passar el triatló de Deltebre, la novetat d'enguany ha estat la modalitat Aquabike, que engloba les disciplines d'aigua i bici. Per completar la lliga, hi haurà el triatló del Pont de Suert al juliol i el de Tossa de Mar, que clourà la competició el mes de setembre. Ens trobem un any més aquí a Amposta amb una participació que és molt similar a la que vam tenir el 2023, amb gairebé 700 participants. El circuit Tritour està conformat per quatre proves. La primera va ser del Tebre a l'abril, la segona és aquí a Amposta aquest cap de setmana, després al juliol ens n'anem al Pont de Suert i al setembre finalitzem aquesta Lliga de Tritour a Tossa de Mar. Aproximadament són 3.000 triatletes que passen entre les quatre proves. Bueno, una vegada més tornem a situar Amposta, no, al mapa, al centre. Aquest cap de setmana concretament és el triatló, el triatló d'Amposta, i és una prova que especialment em fa il·lusió perquè fa temps, no, que com a ajuntament estem treballant que la ciutat torni a viure de cara al riu, i és una activitat més, no, que permet això, no? A banda de la pràctica esportiva, a més ho fem al riu, el gran emblema que tenim aquí a la nostra ciutat, i per tant estem molt contents de poder-ho fer.